portem al ple esta proposta per a poder aplicar el Reial Decret Llei 20/2012. Les mesures que afecten als treballadors de l'Ajuntament consisteixen en la reducció de la paga extraordinària i reduccions en les aportacions de l'Ajuntament al treballador en situació d'incapacitat laboral temporal. Els acords que ara debatrem han sigut tractats en la mesa de negociació general el 27 de juliol. Per aquestes raons, se pretén aprovar la següent proposta. Primer, d'acord amb el que estableix l'article 33 del Reial Decret 500.990 de 20 d'abril, declarar la no disponibilitat de crèdit per a les bonificacions de la paga extraordinària del mes de desembre de 2012. Procedint a immobilitzar en l'exercici fiscal actual els crèdits previstos per a l'abonament de les pagues extraordinàries per una quantitat de 250.830,64 cèntims d'euro i afectar aquests crèdits al final que cita l'article del Reial Decret, aportacions a plans de pensions o similars i que no pot ser utilitzat per a qualsevol altre objecte, aquests anys o en períodes en el futur. I segon, complementar les prestacions que percep el personal de l'Ajuntament en les situacions d'incapacitat temporal en els següents termes. Primer, quan la situació d'incapacitat temporal deriva de contingències comuns, és a dir, qualsevol malaltia no derivada del fet del treball, durant els 3 primers dies se complementarà el sou fins al 50% dels honoraris que es van percebre en el mes anterior a la baixa. Des del quart dia fins al 20, amb 2 inclosos, se complementarà l'aportació que es puga rebre per part de la Seguretat Social fins al 75% dels honoraris que es van percebre en el mes anterior a la baixa. I a partir del 21 dia inclòs, es podrà percebre fins al 100% dels honoraris que es van percebre en el mes anterior a la baixa. Cal dir que aquests són els límits màxims que permet la normativa. Quan la situació d'incapacitat temporal és ocasionada per contingències professionals, la prestació reconeguda per la Seguretat Social pot ser complementada des del primer dia fins a un màxim del 100% dels honoraris que es van percebre en el mes anterior a la baixa. Cada administració pública podrà determinar respecte del seu personal el supòsit que en caràcter excepcional i degudament justificat es puga establir un complement fins al 100% de les retribucions que es perceben en cada moment. A estos efectes se consideraran en tot cas degudament justificats l'hospitalització i les intervencions quirúrgiques.